Senyores i senyors diputats, no s'equivoquen. El que assistim avui no és el remat d'un pla, no és el final d'un itinerari dissenyat en absolut. És el resultat de combinar dos elements: la soberbia infinita d'un vicepresident i la incompetència d'un president. La soberbia d'un vicepresident que ha sigut incapaç de donar-li a Salut Alcover, presidenta del comitè d'empresa dels treballadors de la ràdio i televisió, el telèfon mòbil que li donà el Bigotes, responsable del comitè d'empresa de la trama Gürtel, per a que fora l'home de contacte de la Gürtel en Alacant. I la incompetència d'un president que necessita un coach de 20.000 euros per a que no es desmorone. Un president tan incompetent que davant d'una pregunta tan previsible i tan senzilla d'un periodista «Però, senyor president, quan costarà tancar la radiotelevisió valenciana?», va dir «No ho sé, 40 milions, no ho sé, 40 milions, més o menys». Estem en mans, senyores i senyors, d'un govern que té un president que és capaç de prendre una decisió d'aquest calat sense tindre ni idea de quant costa, de quines seran les conseqüències, de quin serà el preu que pagarem. Quantes decisions més ha pres Fabra en el mateix sistema? Quantes?